Molt bona tarda de dissabte, suporter. Espero que aquesta retransmissió en directe se senti bé, perquè com veieu, com veus, estic a l'aire lliure i fa una miqueta de vent. M'he pujat fins aquí perquè, a part de l'entrevista que tenim avui, doncs, en poc més d'un mes tindrem aquí a la pista de Liga que es veu al meu darrere, doncs, les finals de la Copa del Món de Sol de Voltarte Gran Valira, de la Copa del Món d'Esquí Alpí 2023, i una de les pistes estrella doncs serà, com no, la pista de Liga, que acollirà les proves de velocitat, de descens i de supergegant. I des del dia 13, que comencen els entrenaments oficials de descens, doncs fins al dia 19, entre la pista Àliga i la pista Abet de Soldeu, doncs seran el centre mundial de l'esquí alpí i on acolliran doncs els millors esquiadors del planeta amb aquest circuit blanc que és la Copa del Món de la FIS. I avui, però, ens connectem perquè tenim, veig per aquí, a una convidada que ha estat de competició fins a aquest mateix migdia. Molt bones, Cande. Bones, Diana, com estàs? Em sents bé? Perquè et volia fer una sorpresa perquè veiessis aquí la teva casa. Ja ho estic veient. Però el que passa és que no sé si sentim bé perquè hi ha moments que fa una mica de vent i no sé si no em sents bé en algun moment, m'ho dius. Et sento perfectament ara mateix. Doncs bé, benvinguda a casa teva, com sempre diem. Segurament aquest turonet d'aquí te'l coneixes molt bé, és la part de dalt de la pista Àliga, però bé, com deia, avui no ens connectem per parlar de la pista Àliga, sinó que ens connectem per parlar de tu, perquè acabes de finalitzar la teva participació en els teus primers mundials absoluts i volíem que ens expliquessis de primera mà com ha sigut aquesta experiència. La veritat és que l'experiència ha sigut molt, molt bona. He tingut molta sort amb el temps, amb les condicions. Cada dia sol, fred, la neu estava impecable. I, bueno, vulguis o no, tots aquests esdeveniments així tan grans estan entre les millors corredores, que per més que ja m'estic començant a acostumar gràcies a la Copa del Món, sempre està molt guai, la gent ho segueix molt. M'envien molts missatges d'ànims i tot, i això sempre s'agraeix i és molt guai. A nivell de purament competició, t'has preparat d'alguna manera especial aquests mundials? Perquè, clar, ara els següents ja tindràs experiència, però ara era tot nou. T'has preparat com qualsevol altra cursa o has fet alguna preparació especial? A més, tenint en compte que una setmana tenies curses, entrenaments, etcètera, era com molt concentrat? Bueno, la preparació és sempre la mateixa, vulguis o no. Totes les carreres les encaro una mica de la mateixa manera, no? És com una Copa del Món per a mi. I la preparació, l'escalfament i tot l'equip... Ui, perdó, que estic amb un túnel. No passa res, no passa res. Ho preparem sempre tot igual. Però bueno, sí que és veritat que els nervis són més alts, però en general et diria que ho fem tot igual. Clar, perquè el que dèiem, no? Una Copa del Món al final és una cursa i vas sumant i al final com que premia regularitat, però aquí tu jugues tot a un dia. Tu t'has sentit molt diferent quan has estat allà al Portilló o les sensacions han sigut més o menys les mateixes que una cursa més? Les sensacions són més o menys les mateixes. Jo no sóc una persona que em fiqui molt nerviosa, però he de reconèixer que avui sí que estava una mica més nerviosa. No sé si perquè sentia que amb les anteriors carreres del Mundial ho podria haver fet millor i avui sabia que ho podia fer bé i ho volia fer tot bé. Però en general crec que, no sé, tampoc he tingut una sensació molt més diferent. Crec que on més nerviós he estat ha sigut als Jocs,
Ara ja Sí? estic una mica més acostumada a aquestes coses. Justament fa un any, perquè ahir veia un recordatori d'aquestos que em sortia, és que fa un any havíem penjat un vídeo que estaves allà als Arts Olímpics, no? Les rodonetes dels colors olímpics, i deia, ostres, mira quina casualitat que justament un any després està als seus primers mundials, no? Primers jocs, primers mundials, s'acumula tot, ets molt jove, com no em cansaré de repetir, tens molt recorregut. Avui quan han sortit els resultats oficials estava mirant les edats de les que estaven al podi, i clar, són, te porten 5, 7 anys, això és molta experiència, molt rodatge, i al final tot va sumant, no?, mica en mica. A nivell de pista, vosaltres estàveu a Meribel o a Courchevel? Totes les carreres de les dones són a Meribel i totes les carreres dels homes són a Courchevel. Val. La vostra pista donava sensació, si més no, per televisió, que hi havia una part que feia com uns, així, com uns puja-baixa. Com era aquesta pista? Era la mateixa de supergegant també que de descens, o com ha sigut aquesta participació? Sí, totes les curses són a la mateixa pista i no és una pista molt complicada ni amb... Bueno, sí que el mur final és bastant pendent, però com que va fent molts canvis de terreny, molts canvis de rasant i s'ha d'estar molt atent, hi ha moltes portes cegues i s'ha de ser molt actiu i amb una carrera com la d'avui és com que has de ser perfecte, perquè tots els petits detalls tens poques oportunitats per agafar velocitat i... I és el que m'ha passat una mica Tinc la avui sensació a que la carrera. hem perdut un moment. Ara. M'heu sentit? Sí, justament s'ha perdut un moment la connexió, però sí, te sentíem sobre la pista, parlàvem, sí. Sí, perdó, és que estic en una zona de túnels Cap problema. Bueno, hem pogut veure si la gent que hagi seguit la carrera, la que no, doncs fem 5 cèntims, doncs hem vist com la Sofia Goja, doncs, fora, sigui per mala lectura o el que sigui, però bueno, gairebé se'n va a terra. Després hem vist també la Brignone que gairebé perd l'última porta. O sigui, era com que si perdies la sensació que jo tenia, confirma-m'ho tu, que si perdies la línia en un punt era gairebé impossible de recuperar. Bueno, no, tampoc és això, però sí que és veritat que els errors surten molt cars amb aquesta pista. Penso que avui he fet una baixada bastant neta de dalt a baix i ha sigut un parell de portes que m'he anat una mica llarga i ja és suficient com per perdre velocitat i ja els quilòmetres per hora que no portes ja són segons a baix que van ràpid. Sempre que ha sortit molt forta, veiem que el primer parcial sortia, no sé, no recordo si era 122 km per hora o així, però bueno, sortia més 0,01 o així, o sigui que estaves com la més ràpida. I després no sol tu, sinó la majoria de corredors es veia que la segona part era un perdent el temps. A part de la participació d'avui, de les altres curses que has fet, que ha sigut supergegant i també la combinada, no et preguntarem per l'eslàlom, perquè ja sabem que t'encanta, Gràcies. però en el supergegant, ara que has fet dos curses de superG i una de descens, amb quina te sents millor? Amb quina de les dues disciplines? Bueno, la veritat és que em sento més còmoda en descens i crec que s'ha vist reflexat com a mínim aquesta temporada. Sí que és veritat que en supergegant tinc molt bones sensacions i molt bones seccions, però és una disciplina que el marge d'error és molt, molt petit perquè les distàncies són una mica més curtes, però la velocitat segueix sent molt alta i a mi em passa que a vegades peco de alguna línia una mica arriscada o coses així i bueno, aquest any m'ha costat molt acabar supergegants. Sí que l'altre dia a la Conville vaig acabar, però el dels mundials no el vaig poder acabar tampoc. I se m'està creuant una mica molt aquesta disciplina. Bueno, perquè si tot fos fàcil seria molt avorrit. Sí, no, aviam, seguirem treballant i penso que puc anar molt ràpid també amb supergegant. L'únic és que he de potser anar una mica més tranquil·la i començar a acabar més carreres i a poc anar pujant més la intensitat.
Tens d'entrenador al Dejan i al Pablo d'Eskiman, que suposo que és el que està conduint per aquí, dona-li salutacions de part meva. Hola, Pablo. Aquí estem. Escolta, el Dejan, per qui no el conegui, és un entrenador que havia estat a l'equip de Copa del Món també, si no m'equivoco, d'Eslovènia, el seu país, quan corria la Tinamase, pot ser? O sigui, ja fa uns anys, o sigui, aquest senyor amb llarga Fa experiència. molts anys, fa molts anys. Sí, però els que tenim una edat encara recordem la Tina Mase corrent aquí la primera Copa del Món que va venir a Andorra el 2012. Què et diu el Dejan? Quin recorregut et veu? O quan et pega la bronca, què et diu? Cande, fes això. Bueno, no, no és una persona que sigui molt de bronques, la veritat, és molt tranquil i té una manera de transmetre molt, molt pacífica, ho diria així. Però bueno, avui estava molt contenta amb la carrera que he fet. Diu que he fet un esquí sòlid i sí, he fet les meves errades, però estava contenta amb la carrera d'avui. I a part de la seva valoració, per anar acabant, quina és la teva valoració d'aquests mundials en global, si vols? Aviam, en global penso que no he esquiat malament. Perdó. Però penso que podria haver-ho fet millor també. Sí, o sigui, he esquiat a bon nivell, però algun altre error que m'han sortit cars, si vulguis o no, aquí estan les millors del món I no es i regala res. no es regala res. Tothom surt amb el ganivet entre les dents, no? Escolta, ara continues de viatge. On te veurem properament? La pròxima cita ja és la Copa d'Europa primer a Crans-Montana, després la Copa del Món allà mateix. I d'allà marxo directe cap a Noruega, que tinc la Copa del Món a Kitzbühel. Val. No sé si per anar acabant vols dir tu alguna cosa. Bueno, només agrair moltes gràcies a tots pel suport aquests dies. La veritat és que m'ha agradat molt. I res, que ens seguirem veient, espero millorar les quatre coses que encara em costen, però bueno, seguim. Per part nostra esperem veure't aquí amb unes finals de Copa del Món o amb uns mundials al 2029. Esperem si Andorra finalment és escollida seu dels mundials, doncs veure't competir aquí a casa amb unes finals. Si poguessis fer una travessa, en quin any creus que et podríem veure amb unes finals? Espero que no falti molt. Com a mínim amb descens crec que no està tan lluny. Simplement he d'arribar a fer-ho tot bé en carrera sempre i penso que espero que d'aquí 2 o 3 anys potser ja puguem parlar d'unes finals. Doncs moltíssimes gràcies, Cande, pel teu temps. Ara t'has guanyat un merescut descans i ens continuem veient per les muntanyes. Fins molt aviat. Moltes gràcies, Diana. Adéu, adéu. Adéu. Bona tarda.